Avui fem una presentació doble. Normalment en aquesta secció sempre hi ha dos autors i comencem amb un i després amb l'altre. Però els he dit a la Sílvia i al Marc i m'han dit no, això no ens agrada, fem-ho conjuntament. Aquest llibre estava previst que sortís per Sant Jordi, ens hem retardat mig any, tampoc em semblava que fos massa, i vaig veure de seguida que hi havia una gran expectativa, a Twitter la gent ho deia i em vaig com a coquinar una mica. Però ara ja estic una mica més tranquil·la i molt contenta perquè realment la gent és molt fidel. D'on surt aquesta història, Sílvia? Doncs mira, em costa una mica de recordar perquè, clar, aquesta novel·la jo la vaig començar a escriure a començament de l'any 19 i el primer que vaig escriure van ser les infàncies d'aquests 4 personatges. I aleshores, a final de l'any 19, va ser quan em vaig posar malalta, em van diagnosticar un càncer i, clar, vaig aturar totalment la novel·la, no només d'escriure, sinó tan sols de pensar-hi. I aleshores, quan la vaig tornar a reprendre, ja no sabia gaire una mica com ho havíem de fer això, no? Ja se m'havia oblidat una mica. Però estirant el fil d'aquesta infància, doncs després la vaig escurçar, la vaig retallar, la vaig barrejar, vull dir, tot allò que fem, de deconstruir, i al final n'ha sortit aquesta història, que és una història que jo confio que realment sigui molt coral i que els 4 personatges tinguin un pes molt equilibrat. Són 4 personatges que funcionen bastant en contraposició uns dels altres, perquè tenen caràcters dos són molt impulsius, molt vitals, i els altres són més discrets, més serens, més introvertits fins i tot. Com faràs la promoció d'aquest llibre sense explicar... No, mira, és molt fàcil. Aquests 4 personatges... Perquè a més, perdona que et talli, perdona. No, però hem de parlar una mica. Que passa una vegada i després torna i una altra vegada i no veus res. I dius, però aquesta tia com me l'està colant tantíssim. Vigila que estàs caminant Sí, per jo crec que la aquí vora de l'abisme. L'espoiler és a prop. Doncs ja callo. Aquest llibre és insistència en part de l'Ester Pujol. Bueno, l'Ester Pujol fa una cosa, que ella a les editorials sempre hi deu haver... Editen literatura, en línia general, és el que hauria de fer un editor, editar literatura, però és que a vegades la literatura se sosté per ella mateixa, diguéssim, no? I llavors van, i ella va rondant per tot Barcelona, per tot Catalunya, va per Europa, i es va creuant amb famosets de merda, diguéssim, per dir-ho així, perdonin, no? I llavors em va dir, tu has de fer un llibre, Dic, jo el llibre no el puc fer perquè jo no soc... Jo parlo, per exemple, moltes vegades amb la Sílvia que parlem, jo entenc el que és ser un escriptor, una persona que té una pulsió, una persona que es tanca, una persona que sap escriure, fins i tot, m'entén què vull dir? I llavors li deia, no, mira, Esther, ets esgotadora, però esclar, un dia ja va venir amb la xifra, i vaig dir, ara mateix busquem una solució, perquè sóc caríssim, perquè jo, filla meva, o sigui... Escolta, però no penso deixar-te dir que no escrius bé, Marc? Bueno, moltíssimes gràcies, però... D'acord, jo m'he guanyat la vida escrivint tota la vida perquè he estat a Marie Claire i, escolta, jo he estat periodista i al cap i a la fi, contra tot pronòstic a casa meva, perquè jo anava al psicòleg de molt petit també, aquesta ferida que tu dius de la infància, són les meves faltes d'ortografia que encara faig, no et pots figurar fins a quin punt, doncs després, tot i ser un nen pseudodislèxic, amb dislèxia lleu, amb falta d'ortografia, mancat de dèficit d'atenció general, perquè a mi de petit no m'interessava el planeta Terra amb tota la raó, creia jo, perquè a mi em deies que no t'interessa, està atent a dèficit d'atenció, em deien els psicòlegs, jo pensava, és que clar, ho trobo tota una merda, que jo no puc fixar l'atenció en res. Doncs el cas és que, paradoxalment, m'he guanyat la vida escrivint, perquè quasi tot el que jo dic, encara que a vostè no em sembli increïble, què, vaig molt ràpid? Perquè ara he pensat, és que això, Toni, m'ho diuen les de Saps Company, m'ho diuen les teves companyes de TV3, les que han de fer per les persones que invidents, per les persones que no s'hi senten i els que no hi ha, els subtitulats, i les que es veu que van boges, diuen, i de vegades surto de l'està passant i me'n trobo una i em diuen, vaya tela, guapo. Que són molt simpàtiques. Jo els pijos, els pijos no només me'ls estimo, sinó que me n'he follat algun, diguéssim. Clar. I què? Mira, no volies xafarderies? Abans que parlàvem, les que estaven abans, que parlàvem d'allò que et dominin el llit i tot allò, unes guarrades que han dit unes editores aquí fantàstiques, els pijos no estan tampoc molt per follar. Primera, perquè els pijos van o venen de la ressaca. Això passa a moltes altres classes socials, però ells sempre van com embriagats, sempre o van o venen cap a la ressaca, perquè sempre van empitimats. I per tant això dificulta moltíssim la còpula, no? Còpula es diu? Còpula.
Bueno, la cúpula, fer una cúpula ja, imagina't, per un pico el que seria dificilíssim. Però, i per tant, no s'esforcen molt, perquè els picos bàsicament el que fan és no esforçar-se, és una de les seves característiques, no s'esforcen, com vostè, la cosa d'esforçar-se, nosaltres aquí estem tots esforçant-nos, comprèn? Ells no s'esforcen, i això és fantàstic. Moltíssimes gràcies a tothom per ser-hi, moltes gràcies, Marc, per Gràcies venir al a company, presentar els també. picos, moltíssimes gràcies, l'hem atabalat, pobre, avui dormirà pla, No. i moltes gràcies, Sílvia. Ara està parlant d'ell mateix, això també és una cosa... Pobre. Bueno, escolta una cosa, també s'ha de dir aquí a la Setmana del Llibre al Català. A tu quan et donaran un programa? A veure, Soler, tu que ets productor, fins aquesta aquí, senyora, vinga. un programa prime Moltes time de llibre, gràcies. no em diràs tu una sèrie genial? Per les merdes que fan por ahí? Per les altres cadenes? És que jo al·lucino amb això teu. Bueno, perfecte. T'ho dic, No, s'ha de fer pressió social. Molt bé. Punto, i punto. Amunt i cap Amunt a els signar. cors!